7 gols aquesta temporada. Inca es prepara per inaugurar en uns mesos la ja anomenada Fàbrica de les Idees. L'empresari Joan Ramis Pujol està transformant l'antiga fàbrica Ramis, que es dedicava a la pelleteria, i en el seu lloc està creant un centre cultural i d'innovació. Així era la fàbrica Ramis als anys 60, un centre tèxtil en plena activitat en un edifici de principis del segle XX, i així és ara. Aquest espai manté el seu esperit en un nou i inspirador projecte a Inca. L'espai de 4.300 metres quadrats amaga al seu interior un megaprojecte cultural. És d'Inca, és de Mallorca, però també el volem posar en el mapa dels espais creatius d'Europa, perquè pensam que hi ha espais creatius interessants a Barcelona. N'hi ha per París, com el 104, n'hi ha per Londres. La fàbrica ha reforçat la seva estructura i ha renovat tots els seus espais. Un és aquest destinat al coworking. I podeu imaginar que en aquesta zona hi podria haver unes 50 persones que estan treballant. Això vol dir que, per exemple, hi hauria 15-20 empreses que estan aquí. Bueno, ara aquí estem a una zona social, diguéssim, aquí baix. És una zona que, per exemple, podria haver alguna actuació musical, un concert de jazz, per exemple, i l'idea és aquí fer grans eventos. Poden ser eventos culturals, poden ser eventos corporatius. Aquesta zona de 1.000 metres quadrats anirà dedicada a la docència. Seran 10 classes dedicades a la formació. És un dels projectes més destacats d'aquesta fàbrica de les idees d'Inca. També es construeix en aquest espai el jardí en homenatge a l'arxiduc Lluís Salvador. Per tant, aquí el que farem és posar 5 parterres, i aquests parterres seran una representació de la flora de les Illes Balears. I per tant això tindrà també un valor pedagògic. Les reformes han costat de més 1 milió d'euros. El complex s'estrenarà al maig, però fins al setembre no estarà 100% operatiu. I el Patronat del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, el MACBA, ha acceptat